Hola, bon dia a tothom. Avui us recitaré un poema que parla de la mimosa i que li vull dedicar a en Josep Maria da Costa, ja que s'ha esmerçat en trobar-me una mimosa pels volts de la ciutat de Figueres. Així que, Daco, va per tu. La mimosa. La mimosa quan reposa lleva l'hàbit passatger en aquell jardí de rosa, vora el mar, fugisser. La mimosa, quan marina de groc la costa enllà, empolsega la salina com fil prim que sicilà. La mimosa, quan clapeja el blau cel de groc encès, s'alça enaltida, bandereja les branques al convés. Mimosa que esperones, de fit a fit, el meu garlà, endolceix les meves hores, com grana el gavià.